I un altre que hem vist avui posar-se el guant, i amb els seus nous colors, és Miquel Àngel Mollà. El porter Viní Salamé ha estat, sens dubte, una de les atraccions en el retorn a la feina del campió de l'Atlètic de Madrid. El Cholo Simeone no pot comptar encara amb els internacionals que han disputat el Mundial del Brasil, però sí que han fet feina amb el grup els brasilers Felipe Luis i Miranda, dos jugadors que podrien tenir el seu futur lluny del Calderón.